unes paraules de reflexió sobre la guerra escrites pel poeta Narcís Comadira. Ara, aquesta nit verda crema els somnis de la sorra calenta, assolellada. Esclaten bombes, clares com estrelles verdes, damunt de les palmeres quietes. Crema la guerra i cremen els seus fòsfors. Crema la sang, crema la carn, la vida. El cristall líquid de l'engany fulgura l'àcid verd, implacable, de foc fàcil. Torneu, contes antics de Babilònia, jardins florits de Xafarat, desperta. Ja no hi ha llum al cor de les paraules. Tot s'ho ha menjat la guerra. La nit verda.